Després de 3 anys al capdavant de les parròquies premianenques, el mossèn Lluís Petit s'acomiada de Premià i és que marxa a fer de missioner al Perú d'aquí un temps, per això. Però avui l'hem convidat en el matinal Premià Mèdia per veure com ha sigut el seu pas per precisament la ciutat i també com serà aquesta aventura que ara torna a emprendre perquè ja havia sigut missioner anteriorment. Bon dia, mossèn. Bon dia, moltes gràcies. Ho dèiem, el teu pas per Premià, que ha sigut doncs, aquests darrers 3 anys, tenim una cosa per tu, sí. A veure què ens en dius. I des d'allà, doncs, ara m'han traslladat aquí, porto un dia a Premià. Jo espero ser proper, sóc una persona que intenta ser proper a la gent i al mateix temps doncs, transmetre el que se m'ha entregat, com diu Sant Pau, no? El que he rebut, doncs ho dono. Escoltar la gent, tractar-la bé, donar-los la vessant que em toca, no? Que és l'Evangeli, transmetre l'Evangeli i intentar que vagi tot bé, no? Jo no conec ara mateix Premià, encara porto un dia i aleshores no dic faré això i això, jo dic no, el primer és conèixer les parròquies, el poble, la gent, estimar-los i després ja anar prenent alguna decisió. Era de quan portaves un dia a Premià. Sí. El que esperaves? Sí, ha sigut una mica breu, com a mossens normalment, sobretot com a rectors, estem una mica més de temps a les parròquies, però jo quan vaig venir ja vaig tenir aquesta inquietud missionera, el bisbe ho sabia, el bisbe auxiliar, bueno, Toni va dir que ja va morir, ho havíem parlat, no? Però ha sigut com esperava o millor, realment ha estat molt a gust, la gent ha sigut molt propera i està molt content, i a més... durant aquests 3 anys m'han ampliat, diguéssim, perquè vaig començar amb Sant Cristòfol i Santa Maria, Premià de Mar, i aquest últim any també he sigut rector de Premià de Dalt, Sant Pere Premià de Dalt. Per tant, bueno, i això, clar, no m'ho esperava, no? I Premià de Dalt, que també porta la Sisa, no? Per tant, diguéssim que ha sigut. Però, sí, en quant a la gent, m'emporto, doncs, molt records, molt carinyo de la gent, he estat molt bé. Ara, aquests últims dies, una mica de despedides, no? I jo no som molt amic de les despedides, però realment notes, doncs, el carinyo de les tres parròquies, les tres comunitats, sí. Mm-hmm. Per no ser gaire amic dels comiats, aquest dissabte n'hi va haver un de gros. Sí, en realitat han sigut tres, perquè com que són tres parròquies... Aquí, sí que esclar, Sant Cristòfol vam fer dissabte. Uh-huh. Sant Cristòfol vam fer dissabte, molt amables, molt carinyosos tots, i a Santa Maria ho vam fer diumenge, i a Sant Pere Premià de Dalt ho havíem fet 2 diumenges abans. Bé, és senzill, no?, és fer la missa, que, clar, algun dia fas l'última missa. Llavors ells em preguntaven... I vaig dir, bueno, Sant Cristòfol, doncs l'última missa serà el dissabte 12. I sí, em van fer algunes sorpreses, em van regalar una mica roba, perquè m'havien dit, i jo se m'havia anat totalment del cap, em van preguntar això de fer-me algun regal, i vaig dir, no cal que em regaleu res. Però m'insistien i vaig dir, mira, com que me'n vaig a Perú, perdó, m'emportaré una o dues maletes i no m'emportaré, no sé, quadros o coses així, no em regaleu, perquè a vegades et regalen un quadre, regalen... El que m'emportaré és roba, així que si voleu regalar roba, i m'han regalat roba, sí. Li han regalat roba. La comunitat cristiana d'aquestes parròquies espremianenques, també hi ha de Premià de Dalt, sí. com la definiries? Bueno, són una mica diferents, les tres parròquies, perquè ara han fet això que el bisbat vol de fer com unitats. Llavors es fa una unitat de les tres parròquies, però no es perd, diguéssim, el tarannà de cada una de les parròquies, no? Llavors la parròquia de Sant Cristòfol té un tarannà potser més, podem dir, tradicional, en el sentit de que doncs, hi ha la part antiga del poble, no? Gent que normalment és d'aquí, de tota la vida, hi ha gent gran també, no? I té una manera de fer... I la parròquia Santa Maria potser és una parròquia una mica més que es va fer, no sé si els anys 70 o 80. Bastanta gent dels que van venir als anys 60, 70, van venir de Múrcia, molts, no?, o d'altres parts d'Espanya. I ara, últimament, també hi ha bastanta gent que ha vingut d'Amèrica Llatina, no? Llavors, això fa que sigui una idiosincràsia una miqueta diferent cada una de les parròquies. Però, en tot cas...
cadascuna d'elles doncs són molt acollidores i cadascuna d'elles són, doncs, bueno, jo m'he trobat molt a gust, en part perquè jo soc de Barcelona, soc català i llavors doncs m'hi sento molt bé, no? I jo crec que el fet d'haver estat fora, el fet d'haver estat, perquè ja vaig estar uns anys a Amèrica, doncs em fa que també m'entenc bé amb la gent que és d'Amèrica Llatina, no? De fet, una festa intercultural, que hi havia el diumenge a la parròquia de Santa Maria. Sí, sí, és una cosa que ja es feia d'abans, jo com vaig, però m'agrada molt, i llavors ho hem seguit fent aquests 3 anys, no? Que és una festa, sí, intercultural, i fan menjar de diversos països, també fan els seus balls, i és molt agradable. I va coincidir, perquè ha sigut una coincidència, que era també el meu últim dia, no? I així que vam fer una mica això, una mica de comiat i una mica d'aquesta festa intercultural, que realment va ser molt maca. Estem parlant d'aquestes comunitats que hi ha d'aquí, de cristianes, aquí sí. a Premià de Mar. Ara marxes, ara sí. Emprendràs doncs, un altre viatge. Tu ja has fet de missioner. Sí. Què t'hi ha fet tornar? Bé, jo és com una vocació, no? Una vocació és una cosa que tu sents dins teu, que t'atrau, que t'agrada, que notes com si tu estàs cridat a fer allò. I jo, de fet, sempre havia volgut ser missioner, i quan es van donar les circumstàncies vaig anar a Perú. Llavors, més que tornar, potser el que en mi és una mica, diguéssim, extraordinari és el fet d'haver vingut uns anys aquí. Jo ara ho veig així, no? Clar, no sabem mai exactament què farem, no? Ens anem guiant una mica per lo que sentim. Però jo quan estava a Perú m'hi sentia molt bé. Era una zona de la selva al Perú i m'he sentit molt bé, ja està 11 anys. Però també es van donar algunes circumstàncies familiars i em van fer tornar, però quan vaig venir jo ja veia que això era una mica com un parèntesi, no? I ha sigut un parèntesi de 6-7 anys, perquè al final seran 7 anys que he estat aquí, per mi molt profitosos, vull dir a Barcelona, no? Perquè vaig estar primer una parròquia a Barcelona i després vaig venir a Premià. I aquests 7 anys per mi han sigut profitosos. Però quasi diria que no ha sigut una cosa a última hora, sinó que durant tots aquests anys jo anava sentint dins meu que el meu lloc era més aviat allà a les missions. I, per tant, aquest any va ser el moment... És veritat que al febrer vaig fer una visita a Perú, vaig estar 10 dies, i és com per mi va ser com una confirmació, no?, de dir, sí, jo crec que el meu lloc és aquest, no? Uh-huh. Llavors ja vaig anar parlant amb els bisbes, vaig anar preparant una mica la cosa per tornar a Perú. Per tant, ara tanques aquest parèntesi. Qui vindrà? En sabem d'alguna cosa d'un nou mossèn? Sí, ve mossèn Antoni Babra, que no puc dir molt perquè realment jo no el coneixia abans, ens hem conegut aquests dies, que hem parlat una mica per fer aquest traspàs, i coneix la zona perquè hi va estar a Cabrils uns anys de rector, i ara ve d'una parròquia de l'Hospitalet, i bé, no puc dir molt perquè ens hem quan conegut començarà? Fa poc. Doncs ja que el dissabte ja estarà aquí, i diumenge farà com la... es fa una missa, que ara li diuen com d'inici de ministeri, i farà aquesta missa d'inici a ministeri que vindrà el vicari episcopal, Andreu Uller, i serà el diumenge al matí. I, per tant, el dissabte ja estarà per aquí, ja celebrarà, però oficialment serà des d'aquest diumenge. I jo ja aquests dies... Ara estic fent caixes, maletes, i ja marxaré, sí. Ja m'imagino que ara el procés de marxar és feixuc. Sí, bueno, perquè al final has de... I les coses físiques que tens, no? No és que siguin moltes, tampoc. Però, bueno, tens que fer... Tens llibres, tens la roba i algunes coses, doncs jo s'has de fer maletes i... Mobles no m'emporto, perquè, clar, jo me'n vaig a Perú i no m'emportaré un moble, no? Uh-huh. Però, bueno, una mica llibres i una mica de roba, sí. En concret, quina serà la missió que hi tindrà a Perú? Doncs realment no ho sé, perquè jo vaig a una zona, que hi ha un bisbe, i és com que em poso a disposició d'aquell bisbe. Quina zona és? Es diu el Departamento de San Martín, que és la zona de la selva peruana. A Perú està la costa, que és desèrtica, després pugen als Andes, que pugen fins a 6.000 metres, i quan baixen comença la selva de l'Amazones. Llavors, en aquesta zona, a l'inici de la selva li diuen ja ceja de selva, que és com selva alta. Van baixant les muntanyes i comença la selva, no? Doncs en aquell inici de la selva, que és la selva de l'Amazones, allà està el Departamento de San Martín. És una zona extensa, jo crec que l'extensió
del departament serà potser com Catalunya o així, i llavors a un lloc d'aquests és on m'enviarà el bisbe. Però això ho sabré quan estigui allà. És a dir, jo vaig allà, en principi, ja no sé com ho digui abans, que no crec, arribo allà, vaig a veure el bisbe, em poso a ser a disposició i em diu a quina parròquia haig d'anar. Sí. Hem fet una radiografia de com és la comunitat cristiana aquí, la premianenca. Quins són els reptes que té, que traspasses ara mateix, no, en el nou mossèn? Bueno, crec que ha de continuar una cosa que es va començar amb el rector anterior, a mi ha seguit d'alguna manera i s'ha afegit Premià de Dalt, Sant Pere, i és aquesta unitat de les tres parròquies, no? I ha de seguir caminant i veient, no és fàcil, perquè és com una unitat, però sense treure que es conserven les tres parròquies. Jo sempre ho vull recalcar, perquè a vegades hi ha gent que té por, no? Hi ha gent que m'ho diu, no? Ui, ara no es quitaran la parròquia. No, no. Saps? Hi ha gent que pensa que tancaran una. No, no. La intenció no és tancar cap parròquia, però treballar una mica diferent per, com diuen ara, optimitzar recursos, no? Perquè és veritat que hi ha menys gent i, per tant, hi ha coses que s'han d'anar unificant. Vull dir, hi ha menys mossens, perquè antigament potser una parròquia tenia dos mossens, l'altra un altre, i ara ja no és així, no? Aleshores, doncs, hi ha certes coses que s'unifiquen, però hi ha altres coses que no. És a dir, que una de les parròquies segueix amb les seves celebracions de l'Eucaristia, les seves celebracions de sacraments, cada una d'elles té la seva catequesi de nens, etc. Però, per exemple, està Càritas, per dir alguna cosa, no? Càritas, ja l'acolliment es fa a Sant Cristòfol, el repart d'aliments del Dissa es fa a Santa Maria i hi ha un rober parroquial a Sant Pere Premià de Dalt, no? Uh-huh. Llavors, en aquest sentit, les coses estan una mica així, no? I el nou mossèn, doncs, bueno, ell com ho vegi, evidentment, no? Però en principi la idea del bisbat és que segueixi treballant en aquesta tasca d'anar veient, unificant, perquè hi ha coses, l'economia, els arxius, etc, coses que no són molt visibles, però també s'han d'anar fent. Molta feina de dia a dia que hi ha darrere, sí, d'aquestes, sí, parròquies. Sí, a vegades més del que sembla, no? També hi ha un tema que a mi no m'agrada tant, però s'ha de fer, que és un tema de patrimoni, no? Perquè les parròquies, doncs, tenen, doncs, per exemple, Sant Cristòfol té Sant Cristòfol a l'Església, però també té el casal del germà Miquel, després té la rectoria, que són dos pisos. Premià de Dalt té dos edificis, en realitat tres, quasi, perquè està la parròquia, està la rectoria i després està l'armari del Tarsó, després està el tema de la Cisa, el santuari de la Cisa, que té l'ermita de la Cisa, té també al costat un local, que està el restaurant, etcètera, no? Llavors, mm-hmm, sembla que no, però hi ha una feina també d'anar... D'estar tot. I a vegades anar tapant forats, no? Et truquen, escolta, que hi ha unes goteres aquí, bueno, tal, truca aquest, fes això, sí, sí. I compensa al final? Sí, sí, sí. Però en aquest sentit jo és el que noto també. La meva vocació és més missionera, no? Aleshores, jo estic a gust, però arriba un moment que noto que a mi em falta alguna cosa i el meu cor es veu més a les missions. Uh-huh. Però, evidentment, el que té una vocació de rector, doncs està feliç. Sí, sí. En aquest cas, estem parlant de que, deies, s'agafen aquestes tres parròquies per, sí, optimitzar recursos. En quin estat està la fe cristiana actualment? Bé, clar, la gent gran ho compara potser amb abans i, evidentment, hi ha menys. També s'ha de dir que hi ha menys natalitat, especialment amb la gent que ha sigut natural d'aquí, no? Com sabem tots, la natalitat ha baixat. I la pràctica l'ha fet també en molta gent. Però el cas de Premià, que és el que jo he viscut aquests 3 anys, les comunitats estan bastant vives, no? I, de fet, doncs, hi ha adults que es converteixen, que s'apropen a la fe, però a la part, diguéssim, més tradicional, de nens a catequesis, de nens que fan la comunió, hi ha menys, evidentment, que fa 30, 40 anys, no? Especialment això potser es nota amb els matrimonis, no? Hi ha menys matrimonis, és a dir, el matrimoni és una figura que ha baixat bastant, però no és... Perquè jo escolto alguns mossens que estan a pobles... porai i tenen 4 persones a missa. No, jo això no ho he viscut ni a Premià ni a Barcelona, no? És a dir,
socialment ha baixat, però com a parròquia, cada una de les comunitats tenen bastanta vida. Mm-hmm. Una última pregunta. Ara que marxaràs al mes de desembre, dius, he tingut vocació de missioner, sí, però et fa respecte el canvi? Sí, a veure, sempre tens una mica de por d'equivocar-te, eh? Jo, això, és a dir, un segueix el que creu que el Senyor li va inspirar, no? Perquè nosaltres ho veiem així, no? Com que el Senyor et va posant aquests desitjos al cor, que són la seva manera de moure'ns, no? Però de tant en tant, si tens aquesta por, si m'estaré equivocant, no? Però bueno, s'ha de viure, perquè si no, no faríem el que creiem, no? Ens frenaria la por. Com que el lloc ja el conec, en aquest sentit no em fa por. Però una miqueta de por de dir, i si vaig a Edra i dic... És veritat que deixes moltes coses aquí, no? Deixes la família, deixes els amics, deixes moltes comoditats, i això a vegades et ve al cap, no? De dir, ja ho has pensat bé, això? I quan recordes, no?, certes dificultats que també hi ha. Però no, però al final jo noto que és el que em dona pau i realment estic en pau. I per tant, encara que tinc una mica de por a vegades, però ho veig com una espècie de tentació, diguéssim, no? I dic, no, vinga, endavant. Mm-hmm. Doncs endavant amb tot. Et desitgem el millor. Moltíssima sort, doncs, en aquesta nova aventura, i moltes gràcies pel teu temps i per, doncs, donar també aquesta veu i què aniràs a fer en aquesta finestra que tenim des d'aquest micròfon. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres.